Un minutet de 2:15. Ja tenim aquí en Josep Maria Mainat. Bona tarda, Josep Maria. Molt bona tarda, Elisenda. Alerta, que avui vols parlar de sexe. Sí? Ui, que vol parlar de sexe. Cada dimarts ja ho sabeu que fem una mica de ciència optimista amb en Josep Maria Mainat. Avui ens ha avisat que vol parlar de sexe i ens has assegurat que tractaràs el tema des d'un punt de vista exclusivament científic. Per descomptat. Tinc molta curiositat per saber com ho faràs. Va, per on comencem? Bueno, de moment em vas dir que fes 8 pàgines i me n'han tornat a sortir 12. No passa res, perquè la primera és de... La primera és de sucre. La primera l'estripem, ja. N'has fet 9. A veure. Vinga. Estripem la primera. Jo sempre he volgut fer això. Aquesta no es diu que tocaran la sintonia. Això no compta com a pàgina, Doncs bé, per on comencem, m'has dit, no? Doncs mira, sí, a on anem, va. Començarem, com sempre m'agrada a mi, parlant una mica del que han dit els savis sobre el sexe al llarg de la història. M'agrada això. Però no pateixis que no tirarem gaire enrere, A veure... 4 segles abans de Crist. Conxo, nen, sort que no havies de tirar gaire enrere, Ens hi estarem aquí fins demà passat. Veuràs que anirem ràpid. Hi havia un filòsof grec que es deia Anaxàgores, que va decidir que els nens procedien del testicle dret. I les nenes del testicle esquerre. Un crac, l'Anaxàgores. Igual que l'Aristòtil, aquests filòsofs grecs deixaven anar les seves parides en parador i ningú... A veure qui ho comprova. Però el cas és que durant molts segles molta gent s'ho creu. Perquè no ho comproven. Fins que no comproven o no hi ha algú que digui una altra teoria. Es diu que alguns nobles francesos de l'edat mitjana, que tenien un excés de filles, es van extirpar el testicle esquerre. I els hi va funcionar? No. Clar. No, allibera. Hosti, tu que salvatges. Saps què? En saltem uns quants anys. Sí, per favor, a veure. És que veig que aquí les pàgines no avancen, tot just estem a l'Aristòtil aquest. Tu manes. Va, doncs carrego a veure... On anem? Farem com les pel·lícules aquelles dels germans Marx. Ens saltem el Kama Sutra, que dona per molt. Ens saltem el Leonardo da Vinci, que va fer té una escultura que es veu un home i una dona tallats pel mig fent l'amor. Sí? Ens ho saltem, això? Ens ho saltem, sí. Ens saltem el Falòpio, que va descobrir unes trompes, i ell, tan egocentrista com és, els va posar el seu nom, Sí, les trompes de Falopi. Sí, després també ens carreguem el Paolo Mantegazza, això que em sap greu, el Paolo Mantegazza, perquè té una trilogia de l'amor, que és el primer que va fer llibres. N'hi ha un que es diu Les experiències sexuals de la humanitat. El primer va parlar d'això, estem parlant de finals del segle XIX. No s'hi posava per poc en Pablo, No, fora, va. Passem al segle XX. Vinga, som-hi. Som al segle XX. Vinga. Sigmund Freud. Sí. Sigmund Freud va descriure el desenvolupament psicosexual en termes de conflictes que caldria resoldre en les... Escolta. Saps què? Saltem-nos el Sigmund Freud. Sí, el Freud, sí. Escolta, és que ja ha tingut massa hores, en Freud. És un pesat. Escolta, em sembla que el teu guió és més curt que el meu, Va, saltem les referències històriques i anem... Mira, guaita. Espera, que el meu guió és més llarg. Espera, que en trec un parell d'encara. Ja està. Va, parlem de sexe. Per on comencem? Home, per això he vingut a parlar de sexe. Doncs mira, començarem com la vida real, pel petó. Em sembla bé. Clar. Posem-hi ordre. Els llavis humans són diferents dels de la majoria d'animals, perquè són avers, que es diu. Avers. E-V-E-R-S. Avers. Que vol dir que són molsuts i girats de dins cap enfora. Correcte. Algunes races, les fosques, més que altres, fins i tot. Més cap enfora, sí. I això fa que ha comportat una predisposició natural de l'espècie humana a intercanviar petons a la boca, que no és habitual. És a dir, que l'acció ve després de la biologia, Sí. És a dir, com que ho tenim cap enfora, fem-ho servir. Encara que no ho veieu, la gent i jo estem fent morritos, ara. Morritos de les selfies, aquells morritos de selfies. Sí, doncs aquests llavis han fet que l'espècie humana faci petons a la boca. Perquè no és universal, ni tan sols és universal, això. L'exèrcit romà va introduir aquest bes a moltes cultures. Suposo que un cop acabada la conquesta, no? Una miqueta més tard, no? Sí. Més tard, els conquistadors, conqueridors espanyols i europeus el van portar-ho a Amèrica. Sí. D'Amèrica va passar al cine de Hollywood. I al cine de Hollywood no hi havia cap pel·lícula romàntica com cal que no acabés amb un petó apassionat i després fosa negra. Sempre és el típic final de Hollywood que acaba així i dius, val, després d'aquesta fosa negra, quan ens hem fet més madurs, dius, aquí venen els problemes, I tota la gestió emocional. Escolta, però de moment és un happy end. Happy end de moment, sí, això sí. Científicament parlant, durant un petó, es desencadena tot un conjunt d'impressionant de reaccions bioquímiques que no te pots ni imaginar. Una cascada d'hormones durant un petó, que interactuen entre elles i amb altres neurotransmissors també per produir uns efectes en el nostre cos i en el nostre cervell. I això només amb un petó? Perquè sembla... No, un simple petó no, Estem parlant d'un bon petó, Un bon petó amorós. Un pico no, un petó amb algú que t'importa també, que t'interessa. Un petó apassionat provoca això que Val, ja ho entenc. Val.
Vols saber la llista d'hormones que el nostre cos allibera durant un petó d'aquest? Per favor. Vinga. Per començar, un bon petó genera un pic d'oxitocina. L'oxitocina és coneguda també com l'hormona de l'amor. És això que et balla pel cap, no? Que dius, quan estàs enamorat sembla que tot vagi bé, eh? Sí, l'hormona de l'humor... Ai, de l'humor no. Aquest és un altre que té uns límits. No, l'hormona de l'amor ajuda a augmentar la vinculació emocional. Val? És l'hormona que genera aquesta sensació d'unió entre dos amants que acaben de fer l'amor, encara que només hagi sigut una relació casual. És a dir, l'oxitocina fa, ai, com t'estimo, ai, que bé que estic amb tu. No solament entre amants, també entre familiars, entre mare i fill. Quan s'abraça la gent, eh? Sí, l'oxitocina. L'oxitocina, quan puja ja veig el pic fantàstic, però quan baixa aquest pic d'oxitocina, què passa aquí? Bueno, doncs, mira, si t'he vist, no m'acuerdo, que deia la meva àvia. Et passa el subidon, que es diu en castellà, no? Sí, exacte. Seguim, doncs? Sí, seguim. Vinga, un altre petó ben apassionat també genera adrenalina, que aquesta és una hormona que es genera perquè accelera el ritme cardíac, dilata les vies respiratòries i provoca una agradable sensació d'excitació. També és la que sents quan te tires del Dragon Khan. També surt adrenalina. Que dius que et fa molta por, però després hi ha una sensació de benestar, oi? Exacte, sí. I durant un petó també generem dopamina. Vaya de droguetes que deixem anar amb un petó, eh? Una altra hormona que està implicada en la sensació de plaer i de recompensa, eh? La dopamina, vam estar parlant l'altre dia, em sembla que té a veure també amb els trastorns del TDAH. També, perquè la dopamina es produeix en la mateixa regió del cervell que es veu afectada per la cocaïna. Amic. És una regió del cervell que provoca aquesta cosa que, esclar, si fas un petó no crea addicció. Bueno, alguns sí, no? Però vaja. Bueno, alguns sí. No, però, en fi, pensa que químicament parlant, en aquest sentit, un petó no és molt diferent d'una droga recreativa. Carai, tu, ara em fa com por, això dels petons. Què més genera un petó? Més substàncies, encara? Serotonina. Serotonina, també. La serotonina regula l'estat d'ànim i contribueix també a una sensació de benestar. I també genera noradrenalina. Aquesta no l'havia sentit mai. Que ajuda a mantenir l'atenció i la concentració, allò per fer bé el que estàs fent, no? Però a més hi ha una altra cosa, a l'inversa, un petó amorós rebaixa els nivells de cortisol. Jo què és? El cortisol el tinc pels núvols. És l'hormona de l'estrès. És l'hormona de l'estrès. Doncs un bon petó el rebaixa i redueix l'ansietat i provoca una agradable relaxació. Totes aquestes hormones no van soles. Fem uns petons, home. Interactuen entre elles. En definitiva, provoquen una millora de l'estat d'ànim, una sensació de felicitat i, com he dit abans, una vinculació emocional més gran amb l'altra persona. És a dir, que els petons ens vinculen, que ens hem de basar més, vaja. Sí, basem-nos tant com puguem. Bé, tu i jo no, vull dir, en general, a la vida. No ho he pres com una proposició. No, va bé. Llàstima. Bé, basem-nos tant com puguem perquè amb el petó, i això és per a les oients femenines... Alerta, oients femenines, oients dones. Amb un petó les dones calibren instintivament si la persona que besen és immunològicament compatible amb elles. No fotis, això diu la biologia? Sí. Les dones no ho fan conscientment, això d'investigar la compatibilitat immunològica de la parella, però és un instint en moltes espècies de mamífers, com per exemple la nostra. Però escolta, i els homes no ho fan, això? No ho feu? No. Això els hi passa a les dones perquè són les que calibren si aquella parella és la bona. Val? Monxo, explica't que tot just som al petó i va passant el temps, Tenim un grup de gens anomenat complex principal d'histocompatibilitat, que en anglès diu Major Histocompatibility Complex. Carai, quin anglès de Cambridge. Sí, aquests gens tenen un paper fonamental a la tria de la parella. Com més diferents i més diversos siguin aquests gens entre un i un altre membre de la parella, més eficient serà el sistema immunològic de la seva descendència. Per tant, han de ser ben diferents. O sigui, això també ens passa només a les dones, No, a veure, el mamífer reproductor que porteu a dins totes les dones, les enganyes, porteu a dins un mamífer reproductor, per molt que ho dissimulem. Molt determinista, això, Amb la cultura, oi? Sí. Doncs, instintivament, intenta reconèixer aquesta diversitat, amb tots els sentits que pot, però... És un procés no conscient, animal, Sí, instintiu. Però, sobretot, amb l'olfacte. I, esclar, en la proximitat del petó, ensumeu i calibreu. Això ho feu instintivament. Jo sabia que l'olfacte era important, en el sentit que t'agradés una persona o no, em cau bé, no em cau bé. Em vaig a explicar un experiment que ens ho aclarirà. Va, per favor. Mira, el 1997, un eminent professor que es deia Klaus Wedekind, que era un professor de biologia de la Universitat de Lausana, a Suïssa, va portar a fer-me un famós experiment que es deia l'experiment de les samarretes suades. L'experiment de les samarretes suades, endavant, m'agrada, es posa interessant. Veuràs, va demanar a un grup de noies, estudiants, que ensumessin unes samarretes que havien portat durant unes quantes nits
diferents nois, però sense usar ni desodorant, ni colònia, ni sabó, ni res que pogués amagar l'olor de la suor. O sigui, tu, una experiència sensorial inigualable, un viatge, el Dragon Khan de les experiències. Les noies havien d'olorar les samarretes una a una i assenyalar quines olors d'alguna manera les atreien més, des d'un punt de vista estrictament com sensual, eròtic, sexual. Val? Vols dir que això és ciència, això d'ensumar samarretes suades? Ciència pura. Ciència pura. Bum. Perquè l'estudi va demostrar que les noies triaven majoritàriament les samarretes d'aquells homes, d'aquells nois, que tenien els gens de l'MHC que hem dit abans, més diferents dels seus. Amic! O sigui, que instintivament ensumaven la samarreta suada i calibraven quins avantatges podria tenir per la immunitat de la seva possible descendència el mascle propietari de la peça en qüestió. Però escolta una cosa, això vol dir que tenim un superpoder que no som conscients, que és olorar aquesta diferència genètica. Sí, bé, és molt fort, no? Però que tu agafis per parella una persona que sigui una immunologia bona pels teus fills no vol dir que sigui la millor parella per tu, eh? Sí, això també és veritat, que hem d'arribar a molts altres acords, eh? Aparellar-se només per instinct animal segur que no és bo. Que no. En qualsevol cas, parlant tot ple d'estudis sobre el sexe, hi ha tants com vulguis. I amb alguna cosa que estan tots d'acord és que practicar el sexe millora la salut i allarga la vida. Epa! Algun estudi d'aquests que vulguis comentar? D'aquests que diuen que més sexe, millor vida? Un, perquè és un dels més complets. Es diu l'estudi de Caerphilly. Caerphilly? Què és l'estudi Caerphilly? Caerphilly, diguet escrit així, no? Caerphilly. Caerphilly és una ciutat que està al sud de Gals i dos professors d'epidemiologia de la Universitat de Bristol, que es deien George Debbie Smith i Stephen Frankel. Stephen Frankel? Frankel, sí, però això deu ser en anglès, Frankel, sí, Frankel. No, si estava fent un tonto jo. Ah, vale, sí, no, és que no pensava que no fos alemany o alguna cosa, no. Són a Gals. Stephen Frankel, sí? Vale? Sí. Durant 10 anys van seguir a gairebé 1.000 homes. 1.000 homes? Vull dir, van seguir la... Els van seguir? Sí. Van tenir feina, també, eh? Sí. Entre 45 i 59 anys, amb l'objectiu d'examinar la relació entre la freqüència de l'orgasme i la mortalitat. D'acord. Van publicar el resultat al British Journal of Medicine, és a dir, una revista científica, no? I l'estudi es titulava Sex and Death. Are they related? Sexe i mort. Estan relacionats? Home, vull saber, friso per saber-ne les conclusions. Doncs el risc de mortalitat va ser un 50% més baix en els homes que tenien una alta freqüència d'orgasmes que en els que tenien una baixa freqüència d'orgasmes. El 50%, la meitat. El risc de mortalitat. Però compte, en tots els tipus de malalties. És a dir, aquest descens del 50% es repetia similarment, per exemple, en les malalties coronàries, en les malalties del sistema circulatori, del sistema digestiu, del sistema respiratori, dels càncers, fins i tot dels suïcidis, eh? O sigui, fixa't tu. Escolta'm, reduir el risc de mortalitat en un 50%, eh? Sí, a base de tenir orgasmes. Sí, això, ells m'agrada molt un suggeriment que fan els autors al final de l'estudi, perquè em sembla que eren una mica un catxondos, perquè deien, es podien plantejar programes públics d'intervenció basats en aquella apassionant campanya que tenim que es diu Almenys 5 al dia, que era una campanya que hi havia perquè mengés... Fruites i verdures, sí. Almenys 5 al dia. Ells deien, com aquella campanya, llavors diuen... 5 al dia, home, a veure... Esclar, que potser caldrà ajustar l'imperatiu numèric. Petits detalls. Sí, però això sí, el més segur és que tindria més èxit que altres campanyes que s'han fet, no? Perquè estem recomanant a la gent doncs coses plaents, no? Sí. Però, escolta, segons la ciència, hi ha un nombre òptim d'orgasmes, ara que deies això de les 5 fruites que s'hauria de recalcular, etc. Bueno, a veure, hi ha un doctor que es diu Michael Roizen, que és de la clínica Cleveland, que diu, com més millor. Conxo, o sigui, no compta. Segons el doctor Roizen, va fet història, va dir que amb 350 orgasmes l'any viuríem 4 anys menys. Ostres, més. Ai, perdó, 4 anys més. Ah, anava a dir, hòstia, es gasta la vida. Això és el que es deia abans, que quan més això gastava la salut. No, amb 350 l'any... Sí, ho dic, bé, 350 orgasmes l'any viurien 4 anys més. Però, a més, aquests 4 anys els viuríem molt més joves i molt més... Semblarien 8 anys més joves. Oi, m'agrada això, però clar, 350 orgasmes l'any són molts orgasmes. Són molts, sí. Un per dia, més o menys. Sí, és un repte ambiciós, sí. Penso, sobretot perquè és 7 cops la mitjana actual, que segons les estadístiques diu que és un cop per setmana.
Fent tristollos. Sí, un cop per setmana, doncs, esclar, 7 cops. Ostres, 7 cops. Sí, serà difícil aconseguir en parella aquest frenètic ritme d'orgasmes, no? I això implicaria una impressionant sincronització d'agendes, no? Això és un Excel. Quan et va bé? No, que avui tinc bàsquet. Sí. No, demà jo vinc tard. No. Has de sincronitzar molt bé l'agenda, no? I els estats d'ànim. I els estats d'ànims, perquè, clar, potser coincideix amb l'agenda, però tu dius, oi, noia... Això, mira, no em ve de gust, no? Però escolta, acabem amb una llista ja de beneficis del sexe, comprovats tots ells científicament. D'acord, beneficis del sexe, va. Els orgasmes calmen el dolor. És a dir, d'acord amb un estudi realitzat, jo parlo sempre d'estudis, no m'invento xorrades, Sí, que no està dient tonteries, Tot Beverly Whipple, que és una professora emèrita de la Universitat de Rutgers, després d'un orgasme, el llindar de tolerància al dolor de les dones que van participar en aquest estudi va augmentar en gairebé un 100%. És a dir, sentien el dolor la meitat que abans de l'orgasme. L'orgasme es feia baixar el llindar de resistència al dolor del 100%. Saps que això jo ho havia sentit quan deien, no, si les regles són doloroses, practica sexe o tingues orgasmes. Sí, però és que si una dona té mal de cap, o sigui... Ara què diràs? Allò que dius, no, que tinc mal de cap, no, la millor solució és fer l'amor. No, que així se't passa, no? Estimades oients, ja ho sabeu, no? Mira, només a les dones, això? Als homes no se'ls hi passa el mal de cap? No sé, l'estudi només està realitzat en dones. Sí, l'altre era només amb homes, aquest només és amb dones, no sé. Escolta, hi ha més coses, Més un informe coses. del 2002 deia que un valor afegit és una protecció contra les malalties coronàries. Un altre, que és una arma eficaç contra el càncer de pròstata. I ho cita la revista de l'Associació Mèdica dels Estats Units, vull dir, no estem parlant de coses de conya, I encara més, l'oxitocina que hem dit abans, que se segrega durant els actes sexuals, ajuda a curar més ràpidament les ferides. Carai. I ja per acabar-ho d'adobar i posar la cirereta en el pastís, fer l'amor es gasten unes 80 calories. Home, a veure, no és gran cosa. Si podeu mantenir la línia, doncs... Bueno, 2 iogurts, escolta, si estàs a dieta... Bueno, no és gran cosa, però sempre és més entretingut que fer flexions i squats, oi? I a més conèixer gent. Per favor, a més conèixer gent, Vols fer un resum, no? Suposo, per tancar? A veure, va. Tancar. Després de tot això que us he dit, espero que m'hagi convençut que la ciència ens diu que si volem ser més feliços, semblar més joves, viure més anys, millorar la nostra salut cardiovascular i la salut en general, alleujar tots els dolors, prevenir el càncer de pròstata, això els homes, Sí. I de passar de cremar unes quantes calories, la ciència ens ho recomana. Practiquem el sexe. I, a més, practiquem-lo tant com puguem i amb les persones que més desitgem. Amén. Visca! Un aplaudiment per en Josep Maria Mainat, que veig que acabarà sempre amb aquest speech, un epíleg final, que ja comença a ser tradició. Segur que ara a tot Catalunya s'ha sentit una veu que ha dit que ha fet un gol al Barça, no? És la gent que deia, amén! Amén! Clar que sí. Escolta'm, Josep Maria, dimarts que ve, dimarts més ciència d'aquesta optimista, i a veure si la gent et fa cas. Que ens truquin, si et fan cas. Gràcies, Josep Maria. Adéu, adéu.